Jo al principi de tot he demanat ser l'última perquè dic que així ja aprofito el temps per anar treballant els nervis, però veig que m'he posat encara molt nerviosa entre tot el que s'ha comentat aquí i també perquè jo al principi també ho he dit a les companyes organitzadores de l'acte, de que jo en aquest tema sóc més aprenent que una persona que pugui parlar amb coneixement profund del tema. Dit això, intentaré igualment controlar aquests nervis. I abans també volia dir dues cosetes. És que a mi el format aquest d'estar aquí, el públic aquí, mai m'ha agradat. I jo últimament fins i tot l'he tingut una mica de fòbia perquè tot el que representa això em mata. I també perquè crec que el coneixement és o una construcció col·lectiva o no és coneixement. Llavors m'hagués agradat, i espero que sigui per la propera, que està en el mateix nivell i anem dialogant. Dit això també, regalaré una mica dels meus minuts al públic perquè tenint aquí moltes persones, ens agradaria també saber què pensen i quines idees tenen sobre el que es parla en aquesta taula. Ara ja passo a la meva petita intervenció. Com m'ha presentat abans la companya, jo estic aquí perquè he fet un treball sobre la relació de les mares amb l'escola i en aquest cas les mares d'origen marroquí i l'escolarització dels seus fills i filles aquí a Catalunya. Llavors les companyes m'han convidat perquè, una mica enganyada també he vingut, perquè veig que totes parlen des del coneixement profund de la temàtica i elles m'han dit que el meu treball de tesi és com pioner a l'hora de tractar el tema de la relació família, immigrant-escola des d'una perspectiva d'una persona també immigrant i mare. Primer de tot haig d'explicar també en relació a aquest treball que jo resisteixo en utilitzar la paraula família-escola del moment perquè estic conscient i és una realitat palpable que tots i totes la podeu comprovar, que durant gran etapa de l'escolarització dels nostres fills i filles, les que realment estan allà són les mares. I durant aquests anys d'acompanyament d'aquestes mares als seus fills i filles en l'escolarització, el temps que estan allà vol dir que estan ausentes d'altres espais. Malauradament, això poques vegades es visibilitza, es parla i llavors es reconeix. No només això, en el cas de les famílies migrades, sempre el discurs és el que ha avançat la Flor abans, de que no participen, no s'interessen, no col·laboren. I vull dir que, malgrat el pes de la presència de les mares i el fet d'estar allà, ni tan sols està vist per l'escola. Jo sempre també dic, i tinc un gran desig que algun dia es faci realitat, el dia que totes aquestes mares, i aquí no parlo només de les mares migrades, sinó també de les mares autòctones, perquè també són les que més estan allà presentes, i quan estava construint el marc teòric de la meva tesi ho he pogut argumentar presentant també literatura sobre aquest tema. M'agradaria que algun dia totes aquestes mares decideixin no portar els nens a l'escola. I seria com una mena de reivindicació perquè es visibilitzi la presència d'aquestes mares i perquè per fi l'escola comenci a veure que la nostra presència i la presència femenina
A vegades també, sobretot les mares autòctones, compten amb la presència de les àvies, però sempre, gairebé sempre, és el factor, és l'element femení que està allà. Llavors, això, de que algun dia arribem per el 8 de març, per exemple, no? Aprofitar i no portar els nens a l'escola i a veure si ajudem amb això que es faci una reflexió real sobre aquest tema. Per què també dic això? Perquè gairebé tots els estudis que s'han fet sobre la participació, la col·laboració, la relació de la família i l'escola s'han fet des de la perspectiva de l'escola. És l'escola que decideix quan i com i quines temàtiques s'han de tractar amb la família. Mai es compta amb l'altra perspectiva, l'altra mirada i temàtiques que interessen a aquestes famílies. I tampoc es prenen en consideració què són aquestes famílies i en el cas de la família migrada en concret, en quines circumstàncies viuen aquestes persones i aquestes famílies. Jo aniré barrejant el tema de la metodologia, l'aproximació a la realitat amb experiències i vivències, perquè parlant d'aquest tema en concret, i com també m'ha presentat la companya, soc tècnica de migració en una administració local, i en principi quan s'ha dissenyat també la política migratòria sempre s'han posat els professionals per atendre els immigrants, poques vegades per treballar també amb la societat autòctona i llavors treballar aquesta aproximació de la part dels immigrants i de la part de les persones autòctones i de fet fins ara quan a vegades explico a la gent que en el meu cas jo vaig venir reagrupada i que el 2000 i que la tarja que em va donar en el seu moment el govern d'Espanya, i a més era un govern d'esquerres, de fet la llei d'estrangeria mateix es va fer en el marc d'un govern d'esquerres, la tarja de residència aquesta era sense permís de treballar. Vull dir, vens del teu país amb el teu bagatge formatiu, amb els teus títols i amb la teva formació i experiència laboral en molts casos i arribes a Espanya i vens d'un país que se suposa que és del tercer món, musulmà, de població de majoria musulmana, i vens a Espanya, que és un país europeu del primer món, i aquí et donen una tarja de residència sense permís de treballar. Quan vaig explicar això una vegada en una sessió que estava adreçada al professorat, però no és perquè des de la meva feina s'han plantejat treballar amb el professorat i explicar-li la realitat de les famílies migrades, sinó perquè jo mateixa dinamitzo tallers per les famílies i el fet d'estar en les escoles i el fet d'establir relacions amb els òrgans que emanen dintre de l'escola, que són la direcció, vaig arribar a fer aquesta proposta i en el seu moment els va semblar bona idea i vaig fer la sessió explicant en quines realitats es troben aquestes famílies migrades amb la idea d'aproximar, almenys a nivell de coneixement, aquest professorat a la realitat d'aquestes famílies i llavors a la realitat de l'alumnat que tenen en l'aula. Recordo que alguns fins i tot van arribar a dir que jo manipulava la informació, que jo no era cert, que les dones aquí són dones que han aconseguit els drets i igualtat, llavors difícilment el govern espanyol donarà aquesta tarja de residència a les dones migrades. Llavors parlava de les dones migrades perquè si parlem del col·lectiu marroquí de Pakistan i Àfrica subsahariana, la majoria aquestes dones venien reagrupades
perquè el mercat laboral era més masculinitzat, necessitava més mà d'obra masculina. En canvi, en el cas de les companyies sud-americanes venien més dones per al tema de l'idioma i perquè el mercat laboral necessitava dones, sobretot en el sector domèstic. Dit això, la meva presència en els centres on faig els tallers per les famílies, però també la meva presència en altres espais on es tracta el tema de la relació família-escola, el que trobem sempre és com el professorat encara manté la seva mirada, com ha dit la companya abans, colonial sobre les persones que venim del sud. Ara, quan aquestes persones són dones i són de països com més el Marroc i són de religió musulmana, aquesta mirada és encara més de colonialista i oriental, segons el concepte d'Edward Said. Aquestes famílies són, com diu Manuel Ángel Riol Ruiz en un treball presentat el 2010, vull dir que el 2010, però també hi ha treballs anteriors i fins a l'actualitat el discurs és el mateix, com va sortir en la intervenció vostra. Són famílies, segons l'escola, que no quieren, no saben i no poden. Sempre és aquest el discurs. Llavors, a l'hora d'introduir temàtiques com és l'educació sexual en l'escola, sempre la visió de l'escola és que hem de convidar aquestes famílies per civilitzar-los i llavors nosaltres ja som una societat que accepta la seva diversitat de gènere, la seva diversitat sexual. Ens falten aquests que venen d'aquells països i d'aquelles cultures i que els hem de civilitzar. Fins i tot a vegades utilitzen aquesta terminologia. Torno llavors al tema de la relació de l'escola amb les mares, concretament amb les mares, perquè a mi una de les coses que em sorprèn molt és que durant l'etapa sobretot d'infància i també l'escola bressol i primària, la majoria del professorat és també femení. Tot i així, quan tracten amb les mares d'origen de fora i concretament les mares del sud global, la mirada intenta dir que allò que parlem moltes vegades de que com a dones som més solidàries, la sororitat i tots aquests conceptes es queden nules. I quan tracten amb les famílies, amb aquestes dones marroquines, segons també hi ha anat recollint en els seus relats, aprofito també per dir-vos que el treball està publicat, que ho podeu revisar entrant amb el meu nom o amb el títol de la tesi. Quan tracten també amb aquestes mares, el rol que s'espera d'elles és estar allà acompanyant els seus fills i filles. I si no ho fan, passem a veure-les com males mares. Ho dic perquè una de les mares, per exemple, m'explica en el seu relat que ella va reagrupar el seu home encara no parla l'idioma, que això també és un element important quan parlem de la relació de les escoles en el context espanyol i català amb, sobretot, les mares que no parlen l'idioma, perquè moltes vegades el fet de no parlar l'idioma s'interpreta com no saber res. No és només no domines l'idioma del context i per això no pots demostrar el teu coneixement, sinó que no saps l'idioma, llavors no saps res. De fet, sobre aquesta creença també es fan
les classes d'ensenyament de l'idioma. I aquí això es pot relacionar també amb el tema de la metodologia. Jo soc de les persones que defensa, sobretot, quan parlem de les mares i de les dones migrades, defenso molt la metodologia autoetnogràfica, perquè és una metodologia que ens ha permès, i en el meu cas concret, però últimament estan sortint més treballs que es basen sobre aquesta metodologia, que ens ha permès, a través de posar el nostre cos, nosaltres presentes allà, poder comprovar i poder analitzar què està passant. Vull dir que l'escenari o el camp d'investigació som nosaltres i passa a l'interior de nosaltres. Llavors, en relació a lo de l'idioma, quan anem a les classes d'ensenyament de la llengua, moltes vegades com que ens consideren com una fulla en blanc, les classes aquestes es converteixen en com si estigués ensenyant a un nen petit. I moltes vegades els temes tractats són també com de nens petits. Aprendre que això és una taula, vull dir que hi passes molt de temps, molts mesos, i a vegades pot ser tot un curs escolar. Això és una taula, allò és una cadira, allò és un boli. Vull dir, en el moment en què aquesta persona és una persona adulta, que fins i tot té una família i càrrega familiar, necessita comunicar-se amb l'escola, comunicar-se amb el metge, al carrer, comprar, i després quan aquestes persones deixen d'anar a aquests espais que se suposa que són d'aprenentatge de l'idioma, tornen a ser l'acusades de no voler integrar-se, de no s'interessen per l'idioma i no s'obren a la societat d'acollida. I aquest discurs que encara ho tenim fins al moment actual, fins al moment d'ara, jo crec que alguns de vosaltres, si sou professionals del món social o esteu en els centres escolars, jo crec que cada dia sentiu comentaris d'aquest tipus. I per què passa això? Perquè el que ha dit també la Flor abans, perquè encara no es planteja convidar aquestes famílies o apropar-se a aquestes famílies i a aquestes persones i a aquestes mares per saber què pensen, quines idees tenen, quins plantejaments tenen en quant a les seves realitats, perquè a vegades no tenim ni l'autoritat de parlar de nosaltres, com a nosaltres, sinó es parla gairebé sempre de nosaltres des de l'acadèmia i des d'un coneixement molt estereotipat. 5 minuts. Deixo aquests 5 minuts al públic? Tenim mitja hora, perquè hi ha un espai reservat perquè... Vale. Aprofito el que em queda de temps per també reforçar una idea que ha dit al principi Sandra, quan ha parlat de com l'escola és un òrgan, i això també ja ho sabem tots i totes, és un òrgan que se situa en relació a la família en una posició de poder, és un òrgan que té el recolzament de la institució, passa qualsevol cosa amb les famílies i l'escola, truca al servei social, truca al servei d'educació, truca a la policia, truca... De fet, en el cas de la població musulmana i sobretot de l'alumnat nois musulmans, molts nois, també noies, però moltes vegades són nois, tenim el programa el Prodrai instal·lat dintre del centre escolar, i a través d'aquest programa es demana al professorat detectar casos de nens, i nenes també, però moltes vegades són nens, que s'identifiquen com radicals, basant-se sobre criteris com no beure Coca-Cola, no anar a la discoteca, fer el ramadan, les nenes si van amb henna. No estic dient res que no està
investigat i estudiat, i podeu posar en el Google ProDry, us sortiran entrevistes i molts detalls sobre aquest tema. Llavors, aquesta escola que hi ha violenta a les famílies, violenta a l'alumnat racialitzat en general, i dic racialitzat en general perquè incloc aquí a la població gitana, pot impartir sessions, tallers i parlar de la igualtat? Pot parlar de feminismes? Jo tinc les meves reserves i per això ho deixo aquí i llanço la pregunta per debatre aquest punt en concret amb vosaltres, i moltes gràcies.